Salut i bona vesprada. A les 20 hores del divendres 23 de març, les 8 de la vesprada d'un dia com avui, Castelló va patir el primer bombardeig de la Guerra Civil, provocat pel creuer Baleares, causant la mort de 20 ciutadans i nombrosos ferits. El bombardeig va afectar a diversos llocs de la ciutat, cases particulars del carrer Gervás Vilafanya, la plaça Fermín i Galán, ara Tetuán, Avenida Unión Soviética, Ronda Mijares, Avenida Mèxic, Ronda Magdalena, plaça Sixto Cámara del Real, Passeig Morella, carrer Milícies Populares, Sant Fèlix i carrer 16 de febrer Sant Roc, on ara recordem el 70 aniversari d'aquell trist esdeveniment. La Guerra Civil Espanyola va ser el primer conflicte en la història en la qual apareix de forma generalitzada el bombardeig de ciutats i de població civil. Els exèrcits podien ocasionar víctimes i sembrar el terror en la rereguarda de l'enemic, un terror que després, històricament, es repeteix en totes les guerres, fins ara, a l'Iraq en ple segle XXI. I és que la població civil, els innocents, han passat a formar part dels efectes col·laterals de la barbàrie belicista, d'un segle XXI carregat de conflictes i guerres. 44 van ser els bombardejos que va sofrir la ciutat per part de l'aviació italiana, establerta en la base de Mallorca. I posteriorment, a càrrec de la Legió Còndor, aquests últims, els més cruents, ja que van provocar un gran nombre de víctimes mortals, afectant pràcticament a tota la ciutat, durant el mes d'abril del 38. Van morir al voltant de 150 persones, centenars de ferits, 629 cases destruïdes i 605 cases afectades. Tota la ciutat era objectiu dels atacs feixistes. A llocs estratègics, com la línia fèrrea, instal·lacions militars, fàbriques o dipòsits de combustible, també van ser objectius i víctimes de les bombes de forma indiscriminada la població civil. Edificis públics com l'Hospital Provincial. En resum, tot Castelló. Han passat gairebé 70 anys i poques són les restes que dignifiquen i facin record d'aquell trist episodi de la nostra història. Ni una simple placa, ni un senzill homenatge, res de res. Ara, Maria Vicent Abella i Joaquim Barea Querol, testimonis directes d'aquells temps de bombardejos, van a llegir els noms de les víctimes d'aquell fatídic 23 de març. Que els seus noms es facin reflexionar per lluitar per la pau i contra tota guerra. Siga també extensiu l'homenatge a la resta de víctimes de la població civil de Castelló, dels seus pobles i de les seues comarques. Pues estas víctimes són, primer, Remedios Gavarri, de 10 anys, Francisco Escudero Hernández, 12 anys, Juan Escudero, 40 anys, Francisco Aparici Vidal, 44 anys, Dolores Margarí Fàbregas, 40 anys, José López Rodríguez, no se sap, Jesús Escudero Hernández, 7 anys, Rosa Pellicer Sidro, no se sap, Teresa Falcó Serra, que està aquí la senyora present, germana, Francisca Ramos Falcó, neboda també, Nicolás Pascual Mosero, 60 anys, Elvira Hernández Jiménez, 40 anys, Manuela Gavarri, 47 anys, Antoni Escudero Hernández, 60 anys, Jesús Jarque, 28 anys, Vicente Ferrer Alambillaga, 23 anys, José Gallén, 29 anys, Enrique Bernat Asensi, 46 anys, Nieves Jiménez Gavarri, 2 anys, i Miguel Ventura Barrachina, 25 anys. Que estiguin en la nostra memòria. Volem manifestar que mentre les víctimes tinguin una representació marginal no es podrà assolir la reparació social. L'horror viscut i la seva intensitat va ser un fet pel conjunt de la població, però en la mida que accedim a la paraula de la víctima ocultada o negada, iniciem el camí de la seva reconciliació, perquè sense justícia no hi ha veritable pau.
Per a tancar l'acte, Albert interpretarà una peça de violí que es diu La realització de l'òpera Thais de Massenet. Albert? Sí, un moment. Casualidad, ¿eh? Casualidad.